És impossible ser feliç. Quan no és un nap, és una col. Si agafes el cotxe i quan menys t'ho esperes ja t'han fet una foto. I no precisament una foto festiva. Si t'aixeques un bon dia i quan no et fa mal el queixal et fa mal el genoll. Per no dir com s'aprima el compte corrent. Perquè és ben clar que els pobres ho tenim pitjor per ser feliços. És impossible ser feliç. Sobretot si ets infeliç.